Hola a tots, ha acabat ja la primera regata d'avui dia 20 aquí a Platja Llarga i ara davant meu tinc a Guillermo Cañardo, que és el president del club de Platja Llarga. Hola Guillermo, com estàs? Hola, què tal? Em sembla que avui has quedat primer en aquesta regata, oi? Primer, he quedat primer, sí. O sigui, a sobre de ser president, quedes primer del campionat de Santa Tecla. Però no m'han deixat guanyar, que conste que... No t'han deixat guanyar? No, perquè he tingut que remuntar, no m'he deixat passar ningú. Ha estat dureta la jornada o què? Com ha estat? Bueno, per mi sí, perquè he muntat malament la primera senyida i he tingut que remuntar, he sortit malament. Però vaja, jo crec que el dia ha estat ideal. Un vent estable, del Garbí, i molt mar plana, molt agradable, com sol ser aquí sempre. I com a president del club, què em pots dir sobre l'activitat de vela que hi ha actualment? Bueno, tot és millorable. Respecte a fa uns anys, jo crec que estem ressuscitant, no? Aquest club va haver activitat fa molts anys, després va haver un peron, i jo crec que ara a poc està començant a sortir. El lloc és immillorable, estem a Tarragona, la segona ciutat en població amb costa de Catalunya, amb la qual aquí tindrien que haver cents de barcos cada dia navegant. No hi ha 100, hi ha 20, però a poc, fa poc no hi havia cap, o molt poquets, i a poc anem sortint. Fantàstic, enhorabona. I avui quanta participació hi ha hagut en sèniors i en júniors, ho saps, aproximadament? Sembla que hem arribat als 40, no estic segur, però sembla que hi ha hagut 40 inscripcions. 40 inscripcions, entre júniors i sèniors? Sí. Hi havia alguna altra prova més? No estic segur, perquè no estaven acabant de fer els papers quan sortia l'aigua, però sembla que són els 40. Guillermo, explica'm en què consisteixen les proves d'aquest campionat. A part de regata, m'han dit que també hi ha un scoring. Sí, bueno, és una regata clàssica de triangle, la regata Santa Tecla, que és la regata la més important que fem aquí, nivell 2, és la patrona d'aquí de Tarragona, de les festes de Tarragona, i coincideix amb les festes, amb la qual animo la gent a quedar-se aquesta nit, perquè hi ha aquesta tarda, aquesta nit, a disfrutar. I després hi ha el campionat de scoring, que és una cosa que em sembla que va començar a Palamós, al Sant Antoni de Calonja, però bueno, ens han vingut una mica de Sitges ens van demanar a veure si podíem muntar-ho. Jo no he participat mai, però és una cosa que a veure qui aguanta més escorant, no? Sembla que és una cosa així, ho farem ara, després de dinar farem l'escoring, a veure què tal. D'acord, doncs moltes gràcies, espero que hi hagi sort també demà, a la segona regata. Molt bé. I res, gràcies. Doncs res, esperem a tots aquí l'any que ve a Platja Llarga. Clar que sí, animem a la gent. Vinga. Gràcies, Guillermo. De res. Adéu.